Bon dia, és el que té la pretemporada, que toca suar i suar de valent. El Mallorca ha començat avui la segona setmana de feina. Vicente Moreno intensifica la càrrega de treball i diumenge ja arribarà el primer amistós de l'estiu contra el Felanitx de tercera. Quasi dues hores d'entrenament per començar la setmana. Dues hores amb alguna xerrada i amb mil i una correccions, perquè avui Vicente Moreno ha estat ben a sobre dels seus jugadors, i en especial d'ell. Primer dia de feina de Baba amb el primer equip i el futbolista li ha costat més del compte entendre el que s'havia de fer. No li ha sortit a la primera i Moreno ha aturat el joc. Tampoc ha anat bé el segon intent i aquí el tècnic ha optat per fer-li de model. A la tercera, això sí, la cosa ha anat millor. Entrenament, per cert, amb mongols, com aquest que ha marcat Salva Ruiz. Altres, en canvi, s'han despertat en la punteria ben encallada. Dani Rodríguez, el manco, s'ho ha pres amb bon humor. Carrialla ni una tenen ells tres. Damià Sabater, Fernando Cano i Álvaro Bustos han entrenat una bona estona al marge dels companys. Cap d'ells entre els plans de Vicente Moreno. Si tenien la mínima esperança de poder quedar, avui els ha quedat ben clar que han de partir. Han acabat la sessió cap baixos i cercant consol en alguns companys. El dematí Sant Bibiloni acaba com havia començat, amb xerrada del tècnic, però aquesta vegada amb els capitans de l'any passat.